capità Fernando per part del València i Gene Arandeinua per part de l'Atlètic de Bilbao. Només encetar-se el partit van arribar els primers problemes per al portal de pes per Quique. Després de capturar el València este baló en el mig del camp per mitjan de Carlos Arroyo, Eloi, Fernando, que habilita per Arroyo, este li torna de taló i Penes trencant el fort de joc obliga Quique a eixir de la seva àrea. Ara la jugada conduïda per Quique per a Carlos Arroyo en funció d'interior i Lugo Penes que no va encertar a batre encara el portal de Quique. Va ser un dels homes més destacats a nit el davanter del València, Lugoslav Penes. Ara la centrada per a Fernando, este per a Quique, el baló per a Eloi, jugada polèmica en la que intervenen David Villabona i el lateral del València, Quique. L'àrbitre no va estimar punibilitat en esta acció entre Villabona i Quique. Posteriorment, els mateixos protagonistes intervindrien en l'àrea del València i l'àrbitre tampoc va veure punibilitat quan hem vist una cabotada de Robert que s'ha perdut fora. Ara Leonardo trau la falta, buscant novament el cap de Robert, però no estava afortunat a nit el de Betxí rematant de cap. I al minut 25 del segon temps, es curta setmana per la banda dreta, va centrar per a Villabona i el centrecampista de l'Atlètic de Bilbao va reclamar penal en esta acció del defensa Quique Sánchez. Ara Leonardo ha servit de banda per a Lugo Penes, el baló per a Robert, que deixa cap arrere per a Camarasa, este obri a la dreta, Quique intenta la centrada i la defensa rebutja en direcció al córner. Ara Fernando obri cap a la dreta per a Quique, Eloi que no arriba ahir a este baló i d'esquenes remata Robert i la defensa salva el baló davall els pals quan anava en direcció a gol. El posterior xuc de Leonardo es va pedrear. Aquí tenen la repetició, Quique, Eloi pugnant a la defensa bilbaïna, no arriba i Robert que remata conforme pot en la cama dreta i la defensa que aborda el perill. Atenció perquè al minut 35 arriba la jugada del gol bilbaí. La Razabal ha fet la centrada, hi ha un malentès entre Sempere i Boro que l'aprofita Javier Escurza per a fer el 0-1. Era la primera vegada que s'havia prodigat el llançament a porta l'Atlètic de Bilbao i va tindre fortuna després de trobar-se amb aquest semifallo de la defensa valencianista. Però el València estava dispost a arribar al descans amb el partit empatat. I l'oportunitat per Arroyo, salvada in extremis per Quique, i atenció a la jugada que es va originar en el minut 45 perquè l'àrbitre Díaz Vega va assenyalar mans del porter Quique quan realment el porter de l'Atlètic de Bilbao estava amb el baló dins de la seva àrea. El semblant expectant de Jesús Aranguren i la premonició que es va fer realitat. Al llançament d'esta falta que era inexistent, Lugo Penes va empatar el partit. Tot just per l'únic forat que havia deixat la barrera de l'Atlètic de Bilbao i pel pal que teòricament tenia que haver cobert el porter bilbaí. I tot seguit assistim a imatges del minut 20 del segon temps en la que arriba el 2-1. Arroyo havia tret el córner, captura aquest rebuig, efectua la centrada, Quique rebutja i Fernando de cap li pica el baló al fons de les seues xàrcies. Veiem la repetició del segon gol del València, el retall de Carlos Arroyo, la seva centrada interceptada per Quique i la cabotada de Fernando. I minuts després, en esta jugada, el davanter del València, Lugo Penes, va demanar penal per l'entrada de Salinas i de la Fuente que li havien fet el sàndwich, però en la que l'àrbitre asturià Díaz Vega no va veure punibilitat. Ara una oportunitat per a Siganda, que havia saltat al terreny de joc en el segon temps, però que es va encantar i no les va tastar. Arran d'esta jugada s'origina el 3-1. Un gol que va arribar marcat de penal per Lugo Penes, que va ser objecte de penal per part de Gene Arandeinua. La jugada estratègica assajada en els entrens del València i el davanter búlgar que va fer el segon gol en el seu compte particular i el 3-1 definitiu amb el que va culminar este partit. En les acaballes del partit, una nova oportunitat per al Cuco Ciganda, que va rematar d'esquenes al marc de Sempere
una pancarta en la que es llegia Àries Renovació. L'últim cartutx per part dels bilbaïns en esta jugada de Javier Escurza, salvada per Sempere en la seva eixida als peus de l'extrem bilbaí. I per part del València, l'última acció ofensiva va estar en esta que va protagonitzar el davanter búlgar Penes, que va tornar a ser un dels homes més inspirats, encara que va tornar a mostrar la seva cara de xiquet que no ha trencat mai un plat. I final al Mestalla, amb un 3-1 favorable a un València a l'alça i el pròxim partit a Sevilla contra els homes d'Espàrragos.